El Museu d'Història de Girona és custodi de la donació que el crític d'art Àngel Marçà va fer l'any 1982 de més de 900 obres de la seva col·lecció que van quedar depositades a la ciutat de Girona, van quedar lliurades a la ciutat de Girona. I entremig d'aquestes 900 obres hi ha l'obra preciosa que tenim aquí darrere de Palau-ferrer, amb motiu del centenari del seu naixement, que es complirà d'aquí 2 anys, a l'any 2021, la família de Palau-ferrer ha promogut una acció arreu de diferents indrets patrimonials de Catalunya per posar en valor l'obra de Palau-ferrer.